Soc en David Costa, director musical i fundador de Cor de Teatre, i aquesta vegada estem aquí creant l'espectacle Nauta, que és el primer espectacle audiovisual de Cor de Teatre. Després de celebrar 25 anys, em venia molt de gust fer una cosa totalment diferent i, sobretot, amb una companyia de gent que ja està fa molts anys a Cor de Teatre, però que van néixer a la part de formació de Cor de Teatre. Per tant, ells i elles formen part del plantilla estable. Sumant-hi uns quants cantants per reforçar-ho i per donar l'empaque de gent amb experiència, neix de la voluntat de donar oportunitats a aquesta gent i que trien les arts escèniques com a opció de vida. Ha tingut 4 processos, 4 residències. En aquests 32 dies de treball intens ha estat anar creant per primera vegada aquestes arts visuals jugant amb les veus de Cor de Teatre. També un espai sonor que acompanya a les veus que sí que canten en directe. Amb el que és el canal, ja al setembre ens va donar l'oportunitat excel·lent, i així ho dic, i ha estat un luxe. Aquí hem pogut provar la microfonia, la il·luminació, l'espai, on poder realitzar tot això i veure si tot això que anàvem preparant a la factoria, però evidentment aquí l'equipament és molt potent, està en procés, tot i que en algun moment algú li pot donar la sensació que està en una estrena, no està en una estrena per aquests motius. Falta fer-ho créixer, treballar-ho i gaudir-ho, sobretot per emocionar el públic. Per tant, que el creador de les imatges sigui un primer espasa del treball amb intel·ligència artificial, com és en Frank Aleu. Per tant, ha estat un luxe que ell acceptés i l'hem creat junts. La Leo Castro, com a ballarina i coreògrafa, ens ha dirigit el moviment escènic i les coreografies de l'espectacle. I en Dani López, reinterpretant aquestes músiques i aquests hits de la música gairebé tota barroca, però sí que hi ha classicisme també, i Cor de Teatre interpretant en directe la part original d'aquestes partitures. Per tant, sentirem tots aquests grans compositors, aquestes joies de la música, reinterpretat per en Dani amb el seu espai sonor que ha creat especialment per nosaltres. Tot això amb un vestuari d'en Xu i la Joana espectacular també. Pensàvem que era important fer l'esforç perquè en aquest assaig obert també veiéssiu aquest vestuari per entendre el que us volem explicar. Ha estat un plaer treballar amb aquesta gent perquè avui ho pugueu veure en directe.